són el sistema de sirenes instal·lades a Can Parellada i que alerten a la població del risc d'accident químic a Catalunya. En aquest cas es tracta de la primera prova de les dues que es fan aquest any, que com Terrassa, 39 municipis catalans han fet durant tot el matí d'aquest dimarts. Si l'accident químic hagués estat real, l'actuació correcta de la població és confinar-se en un espai tancat i aturar els aparells de climatització. Un cop s'escolti el soroll final de les sirenes, un senyal continu de 30 segons, es podran obrir finestres i ventilar. Amb aquest simulacre, Protecció Civil de la Generalitat ha comprovat l'efectivitat del so i la cobertura de les sirenes de la xarxa d'alarmes del Pla d'Emergència Exterior del Sector Químic de Catalunya i que serveix per alertar la població en cas d'accident químic. Un pla al qual Terrassa s'hi va incorporar el juliol del 2018. Durant tot el matí s'han activat seqüencialment les 89 sirenes que hi ha instal·lades per tot el territori. El so consta de 3 senyals ondulants d'un minut, separats per silencis de 5 segons, fins a arribar al so continu de 30 segons que marca el fi del risc d'una suposada contaminació. Paral·lelament, la Generalitat ha enviat missatges massius a través del seu canal, tal i com es faria en cas d'accident real, i ha activat la coordinació de l'operatiu integral des del Centre de Coordinació Operatiu de Catalunya. Quan Terrassa es va incorporar al Pla d'Emergència Exterior del Sector Químic, va instal·lar 3 sirenes d'avís a la població per la proximitat amb indústries especialitzades en el tractament i manipulació de productes químics. Les 3 sirenes locals tenen una cobertura d'uns 843 metres entre elles, estan instal·lades en estructures verticals i s'alimenten de forma autònoma gràcies a les plaques fotovoltaiques que porten incorporades.